Solidaritat per la independència ha perdut avui l'única alcaldia que li quedava. És la de Gallifa, al Vallès Occidental, que passa a mans de Convergència i Unió a conseqüència d'una moció de censura. L'alcalde havia pres iniciatives aquests últims mesos que havien tingut repercussió més enllà del municipi, com pagar els impostos a l'Agència Tributària de Catalunya o penjar una mini bandera espanyola a la façana de l'Ajuntament per poder complir la normativa. El d'avui ha estat un ple força tens. Jordi Fornas, de Solidaritat per la Independència, feia la seva entrada al ple extraordinari encara com a alcalde i acompanyat per nombrosos crits de suport. Entre els que li han fet costat, Alfons López Tena, expresident del partit. A dins no hi cabia ni una agulla i a fora, centenars de persones brandant símbols independentistes protestaven contra aquesta moció i, perquè diuen, vulnera la voluntat del poble a les urnes. Tot això en un municipi petit de només 200 habitants. Convergència i Unió ha presentat la moció, alegant que l'alcalde havia desatès el poble per dedicar-se a fer política nacional. I, de fet, Jordi Fornas s'ha convertit ja en un dels símbols de l'independentisme, amb decisions com ser el primer ajuntament en exercir la insubmissió fiscal. Avui s'observa enrocaments en qüestions de política nacional, amb total desatenció a les qüestions municipals. La moció ha estat possible perquè un dels regidors de Solidaritat ha dimitit, canviant així les majories. Tant aquest regidor com el qui serà el nou alcalde, el convergent Mateu Sobregrau, han rebut insults i crits en un clima d'allò més tens. L'alcalde sortint ha volgut fer carrera en la política nacional, se li respecta, jo crec que és important que hi hagi gent que sigui capaç de fer-ho, però l'Ajuntament de Gallifa necessita un alcalde. Ara es començarà a clarificar qui vol de veritat la independència i qui no, i no me'n vaig perquè em facin fora els de Convergència de Gallifa, sinó perquè em fan fora els de Convergència de Catalunya, i perquè ha molestat les meves iniciatives en el camp de l'independentisme. Una de les decisions més sonades de l'alcalde sortint Jordi Fornas va ser la d'instal·lar aquesta mini bandera espanyola per complir així la llei de banderes. La delegació del govern va interposar una demanda judicial i, tot i així, el nou alcalde entrant de Convergència i Unió ja ha dit que té la intenció de deixar-la aquí, aquesta bandera, de moment. Cori Calero, TV3, Gallifa.